Fins ara, els clínics desconeixien la resposta dels pacients al tractament preoperatori de càncer colorectal, únic tumor en el que el malalt rep prescripció mèdica abans de recórrer a la cirurgia. Actualment, investigadors de l'Institut Català d'Oncologia i l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge han desenvolupat una nova eina que permet establir aquesta probabilitat de resposta al tractament preoperatori. És a dir, fa possible predir quins pacients no respondran, la qual cosa ajuda a evitar efectes secundaris innecessaris i permet oferir a aquests malalts alternatives més beneficioses, com poden ser la cirurgia programada amb major antelació o la participació en estudis clínics. La nova eina d'anàlisis, per tant, se centra en les cèl·lules que acompanyen el tumor. En el nostre anàlisi hem fet això, hem pogut separar mitjançant una eina que es diu microscopi de captura làser, hem pogut disseccionar l'estroma tumoral, que és aquestes cèl·lules normals acompanyants del tumor, i les pròpies cèl·lules malignes. Llavors, aquestes cèl·lules acompanyants són realment molt diferents, com deia, entre les cèl·lules, entre els pacients responedors i els pacients no responedors. I nosaltres hem arribat a definir un filtratge de les nostres dades que només dues proteïnes d'aquest estroma tumoral són capaços de predir si un malalt respondrà o no al seu tractament preoperatori abans de la cirurgia. Montllaví ha assegurat que aquesta nova eina immunohistoquímica és un gran avanç, ja que els clínics poden tenir una aproximació de la resposta dels pacients a un determinat tractament només mirant dues proteïnes d'aquest estroma tumoral. Pot facilitar als clínics saber si han de donar o no aquest tractament, perquè aquest tractament, òbviament, no és gratuït des del punt de vista de la salut del malalt. Aquests tractaments són molt tòxics pel malalt i potser, com sabem que no respondran, amb una probabilitat molt alta d'encert, podem estalviar-li, primer, aquesta toxicitat associada al tractament i, en segon lloc, evitar que aquest tumor, durant aquests dos mesos i mig que dura aquest tractament preoperatori, el tumor encara sigui més gran. Aquest treball, que ha estat publicat per la revista científica Annals of Oncology, s'ha validat amb dades de 36 pacients, assolint una probabilitat d'encert del 88% quan el test és positiu, és a dir, quan prediu que el pacient no respondrà al tractament preoperatori.